Bones, sóc en Joan Cot, sóc professor de làmines, de combo i cambra, d'assignatures complementàries i d'electrònica aquí a l'Escola Municipal de Música de Mataró. En aquest vídeo us volem parlar dels dos programes que els alumnes poden escollir un cop ja han cursat a l'escola B1 i B2 o per aquells alumnes que venen de fora i tenen un cert nivell tècnic tant instrumental com teòric. Aquests dos programes serien Avançat i Aprofundiment. Aprofundiment és per aquells alumnes que tenen ganes de continuar aprenent música i gaudint de la música setmanalment. És un programa que dona més llibertat a l'alumne a triar el seu propi ritme d'aprenentatge. Només hi ha dues assignatures obligatòries, que són instrument i combo o cambra, i després l'alumne pot triar totes les complementàries que hi ha, les que vulgui, o inclús cor, inclús segon instrument, segon conjunt o el que sigui. Avançat és per a aquells alumnes que tenen ganes de dedicar més hores a la setmana a la música. És un programa amb un punt d'exigència més alt que Aprofundiment i és un programa on, a banda de les assignatures d'instrument que es fa individualment i el combo o la cambra, també hi ha obligatori fer harmonia, fer consciència auditiva, fer improvisació, etc. Avançat és el programa que s'adapta més al perfil de l'alumne que es planteja la carrera professional o simplement que té ganes de seguir aprenent amb un nivell d'exigència alt. Aprofundiment i Avançat està destinat a joves i adults amb ganes de continuar el seu aprenentatge musical i amb ganes de formar part d'una comunitat on poder trobar-se amb alumnes de nivell similar i compartir, tocar, estudiar i créixer plegats. Així doncs, si tens ganes de continuar aprenent i formar part de la comunitat musical de l'EM, no dubtis en posar-te en contacte amb l'escola. Pots seguir les notícies de l'escola al Twitter, a l'Instagram o aquí al YouTube subscrivint-te. A veure!